Ei, molt bones i benvinguts Nakama, soc en Mugui Warakat, o també podeu dir-me Mugi. Bé, avui us porto un altre top 5. Aquest cas tractarà sobre els 5 presoners d'Impel Down que quasi ningú recorda. Dit tot això, comencem! En el lloc número 5 tenim en Dobby Ibadombo. L'Ibadombo és un presoner al nivell 6 d'Impel Down. Això vol dir que ha suposat una grandíssima amenaça per al govern mundial, i per això van decidir borrar-lo de la història. Poc sabem d'ell, però es veu una persona molt curiosa i d'aspecte intimidant. Cal dir que es va sorprendre amb la proposta d'en Barbanegra de matar-se entre els seus companys de cel·la per provar de ser un futur tripulant d'en Barbanegra, cosa que no va arribar a ser, ja que no va ser un dels 4 afortunats que actualment està al seu costat. A el que em refereixo, que no està a la seva tripulació, vamos. Actualment, el seu estat i estança és desconegut, i per acabar, actualment no sabem el seu aniversari. Esperem que s'acabi revelant en un SBS o un databook. Dit tot això, passem al lloc número 4, en Doha Itanka II. I sí, és com els Reis, amb un número després del nom. Bé, no ens embatossem més amb això. L'Itanka és un presoner del nivell 6 d'Impel Down. Això també vol dir que va suposar una grandíssima amenaça per al govern mundial, i per això van decidir borrar-lo de la història. Pel que sembla, li agrada la violència i la mort, ja que es va emocionar molt quan va sentir que podria ser que en Barbablanca podria morir a la guerra de Marineford. Amb aquest personatge tinc una curiositat personal, que és que jo sempre m'havia pensat que en Doha Itanka II era en Sant Joan Wolf, però finalment se'ns va confirmar que eren 2 personatges diferents. Actualment, el seu estat i estança és desconegut també, i per acabar, actualment tampoc sabem el seu aniversari. Esperem que s'acabi revelant en un SBS o databook. Dit tot això, passem amb el lloc número 3, en Cairo Kureyo. En Kureyo és un presoner del nivell 5 d'Impel Down. Això vol dir que en algun moment va obtenir una recompensa superior als 100 milions de berris. És difícil descriure'l físicament i personalment, ja que quan ens el vam trobar estava totalment congelat i mig mort. Com a molt, dir que semblava tenir els cabells de punta i era d'estatura mitjana. Suposem que actualment estarà mort mortíssim, a la seva cel·la, ja que sembla ser el més obvi. I per acabar, actualment tampoc sabem el seu aniversari. Esperem que s'acabi també revelant en un SBS o databook. Dit tot això, passem al lloc número 2, l'An Zengaina. En Zengaina és un presoner del nivell 2 d'Impel Down. Això vol dir que no és ni un pirata fort ni tampoc un pirata fluix. Posem-li la categoria estàndard, amb fletxeta amunt, va, perquè són bones persones. Bé, en veritat, poc a parlar. Simplement dir que és bastant poruc i previsor alhora, ja que quan va ser alliberat per en Ruffy i en Buggy va sentir el gran rugit de l'Esfinx, i per prevenir la seva seguretat es va tornar a tancar la seva cel·la. Apa-li, molt bé, Zengaina. Ja ho diuen ja, más vale prevenir que curar, i aquest presoner s'ho aplica. Actualment, suposem que encara deu estar a la seva cel·la, siguem previsor, no vagi a ser. I per acabar, comentar que el seu aniversari està confirmat oficialment que és el 31 de gener, o sigui que ja sabeu quan felicitar-lo. Dit tot això, passem al lloc número 1. En Jean Goen. En Goen és un presoner del nivell 1 d'Impel Down. Això vol dir que és un pirata relativament fluix, entre de la mitja. No diguem que és un merdes, perquè el pobre només l'hem vist empresonat. En Goen és el primer presoner en tenir una conversa amb en Ruffy, ja que li demana les claus de la seva cel·la i manilles. Però quan s'entera de que en Ruffy tan sols ve a rescatar l'ells, en Goen se'n fot d'ell i riu. Llavors, el que podem veure és una persona realista, ja que sap que està a la presó més gran del món i poderosa del món. I troba ridícul entrar-hi sol a rescatar algú. Actualment desconeixem la seva estança,
ja que no se'l va veure per Marineford. També sabem que està viu, o sigui que a l'igual encara estava a la seva cel·la anhelant la seva estimada llibertat. Una mica burro per no haver aprofitat l'oportunitat de quan podies escapar, però bé. Per acabar, comentar que el seu aniversari també està confirmat oficialment, que és el 24 de setembre. O sigui que també ja sabeu quan felicitar-lo. Dit tot això, per avui ja estaríem amb aquest top 5 dels presoners d'Impel Down que quasi ningú recorda. La veritat m'ha agradat molt fer aquest top. Vull dir, aquests presoners, alguns es van descobrir els noms i tal fa poc, i bueno, m'agraden bastant aquests personatges. I espero que se'ls doni una mica més de rellevància al llarg de la sèrie, ja que sabem que alguns del nivell 6, a part dels que van formar part de la tripulació en Barba Negra, van ser alliberats. En Dobby Badombo i en Doha i Tanka II no sabem si estan morts per la matança que va haver-hi o van sobreviure. Esperem que hagin sobreviscut i sapiguem alguna més. Bé, no m'enrotllo més. Com sempre, aquí teniu els comentaris per donar la vostra opinió, que us ha semblat el top 5 dels presoners d'Impel Down que quasi ningú coneix, si els coneixíeu, si sabíeu totes aquestes dades. Bueno, per fer una mica de feedback, com sempre. També us deixo aquí a la caixeta d'informació al meu Twitter, a la wiki catalana One Piece, la pàgina web on tenen tots els episodis de One Piece que es van doblar al català i la pàgina del manga One Piece on el tradueixen al català. Dit tot això, a reveure, Nakamas. Fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar o què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!